Bueno, una altra recepta. Va, avui bunyols de bacallà, super bons, la millor recepta del món mundial, vale? També hi ha una recepta més ràpida, que és, la meva mare també la feia, que és enfarinar bacallà d'aquest tan bo que farem servir, que és llom. L'enfarines, el poses amb l'ou just, all, julivert i el fregeixes, com si fos a la romana. I clar, és un bunyol que tot és bacallà i és boníssim. La meva mare ja sabia el que feia, vale? Però jo es feia un bacallà més senzillet. No caldria fer un bacallà amb llom tan bo. Jo tenia aquest llom que és molt bo, doncs encara quedaran més bons, vale? Necessitarem bacallà, el punt de sal, un pèl més que un pèl menys, patata, all, julivert, una mica de mantega, una mica de llard. Si no tenim llard, hi posem tota la quantitat de mantega, vale? I 3 ous. Ja està, anem a començar. El que farem és, tallarem, no cal que l'escarxem, vale? La podem tallar normal perquè el que no ens interessa és que perdi la fècula, vale? Bueno, no sé per què l'escarxo, fem a trossos i ho posarem a bullir, vale? Fins que sigui ben toveta, la patata, amb aigua normal i una mica de sal, d'acord? I ho posarem a bullir uns 20-25 minuts, que és el que tardarà la patata, aprox. Mireu, 20 minutets la patata, la tenim, vale? La tenim. Ara què farem? Agafem i tallem aquest bacallà una mica més petitonet i repassem que no hi hagi cap espina. I posarem la pell i tot, vale? Perquè com que és tan bona aquesta pell, farem la pell i tot, no tinc cap problema per fer-ho amb la pell. Vale? Oita, pim-pam i pim-pam, vale? Ho tenim aquí a punt. Ara, veus, hi he posat l'aigua justeta. Vale? No anem sobrats d'aigua, vale? Ara hi posem el bacallà dins l'aigua aquesta de cocció. Vale? Aquí hem tirat també una mica de sal. Aquest bacallà està bé de sal. Veieu? I ara... Veieu? Ara hem d'escaldar aquest bacallà, però no gaire, És a dir, és important que quedi escaldadet, però no gaire cuit. No m'agrada gaire cuit a mi el bacallà. Ho veieu, Això serà aquest mig minut. Ho veieu? Deixem estar, mig minutet de mig minutet de I ja ho tindrem a punt. Ho veieu? Una mica que arrenqui el bull. Si pot ser que arrenqui el bull. Ho tenim, ho tenim. Sense cap problema, ho tenim. Aquí, veus? El que farem ara és... D'acord? Aquí. Tenim l'aigua de la cocció. I ara adelantem ja oli d'oliva per fer els bunyols. Oli d'oliva verge, Aquí no estem de romanços, Oli d'oliva verge, sempre per fregir, jo només faig servir oli d'oliva verge. Ho posem aquí al mínim que es vagi escalfant l'oli. Ara hem de passar a dalt. Quan hem dit d'aigua? 125. 125 d'aigua, 125 d'aigua. Doncs ara passem l'aigua d'aquesta cocció. Ostres, que l'hem clavat, quasi. 150. Una miqueta menys d'això, 125 d'aigua de la cocció. Perfecte. Després què hi posem? Hi posem el llard, que si no tenim llard hi posem tot mantega, important. La mantega. Aquí ho tindrem. I ara ens faltarà, això ho deixarem. Això ara ho posarem al foc, deixarem això, i això ara ho xafarem. Això ara ho xafarem, ara us ho ensenyo, ho posem en un catxarro i ho xafem amb una forquilla. Veieu? Us tinc aquí i ara ho xafo. Veus la patata i el bacallà, ben xafadet. Amb una forquilla. A mi no m'agrada molt trinxat, com si féssim patates a la forquilla. Veus? El bacallà està cruet, és a dir, ha estat escaldat, però no massa cuit, veieu? Perfecte, ho tenim. Important,
important, això ens farà més nosa que servei, ho tornarem a posar. Mireu això, mireu. Aquí tenim l'aigua de la cocció, del bacallà, la mantega i el llard. Molt important, això no pot bullir. Abans que comenci a bullir, això és una pasta de xus, la pasta de les lleoneses que vam fer l'altre dia. Més val curar-se en salut, s'ha de fondre la mantega, però que no arribi a bullir. Tàctica que farem. Què fem, cridar? Què fem? Que té gana? 80 grams de farina. Aquí el que farem és tamisar-la al final, la farina. Quan la farina la tamises al final, t'agafa força. Ho veieu? T'agafa força. Mira, veus que vol començar a bullir per la vora, ara? Ho veieu? Aquí t'agafa força, la farina. I encara que no sigui una farina de força, va molt bé sempre enfarinar-la. Mireu-la, mireu. Agafa aquesta força, que si no, no tenim. I ara veus que comença a bullir i ara hem de començar a fer com la pasta de xus l'altre dia. Veus, hem de coure aquesta farina. Però no pot bullir, si bull, malament, que després no ens admetria tots els ous, Veieu? Hem de anar-la trencant. Això és una pasta de xus, una pasta de lleoneses, o la pasta dels bunyols. És la mateixa, però amb l'aigua del bacallà. Anem trencant, es va coent. Veus, hem d'anar trencant. Ho veieu, Foc a tope ara, perquè ja hem tirat la farina, foc a tope. Quan ho sabrem que està cuita? Quan es va començant a fer aquesta pell, veieu que es va fent aquesta pell a la cassola? Veieu, aquesta pell ens està dient que es va coent, Com que n'hem fet poca, evidentment si féssim més quantitat, hauríem de deixar-la més estona, Ho tenim. Ho tenim. Aquí amb aquest hi podem posar l'ou ja, Farem aquí, hi posarem l'oli. Que vagi fort. Seguim. Aquí posarem, per treballar millor, posarem una velleta a sota. D'acord? I ara aquí començarem a tirar els ous. Veieu? Començarem un per un els ous, trencat no aquí, trencat aquí. Heu de vigilar perquè quan surt del foc a vegades queden cuits, Heu de vigilar que no fem una truita. Si voleu esperar una miqueta, es pot esperar una miqueta, que aniríem més bé esperant una miqueta, Ens ha d'admetre aquests 3 ous, per anar bé, nois? Veieu? Aquest ja ens l'ha admès, veus? El tenim. Ho veieu? Mireu. Un altre. I així fins al tercer. Mireu, el tercer ou, ens l'admetrà, perfecte. Ho veieu, que quan comença a espessir, veus com ens l'ha admès, quin soroll que fa, mira. Ja torna a quedar espesset, però no tan espès, ja està bé. Són els 3 ous que ens havia d'admetre, això, I ara serà l'hora, això ho posem fora, i ara serà l'hora de tirar-hi, el bacallà. Mireu, el bacallà i la patata, aixafada amb la forquilla. Patata, ara aquí posarem, això ho remenat, i he deixat la pell esparçament, perquè a mi m'agrada i no ens he molestat gens això, al contrari, ben remenat. Això no cal anar al gimnàs, veus? Si cada dia feu bunyols, estareu catxes, Veus, hem d'anar remenant fins que ens surt aquests fils. Ho veieu, aquests fils? Mira, Matis, enfoca aquí, veus aquests fils? Ho veieu, aquests fils? Això, perfecte. I ara hi posarem una mica d'all, això al gust de cadascú, tallat molt petitonet. A mi no m'agrada molt d'all, vale? Hi ha gent que n'hi posa molt, que són bunyols que només tenen gust a all i julivert. Veus, si el talles de cara molt petit,
d'entrada molt petit. Mira, veus? Molt petitonet. Amb aquest all n'hi haurà prou, un all gros, n'hi haurà prou. I ara farem el julivert, una miqueta de julivert, que tampoc a mi no m'hi agrada molt, No posar-n'hi una tonelada de julivert, Que hi ha gent que es passa 3 pobles. Mireu, igual, si el talles ja petit d'entrada, mireu. Bueno, aquest gabinet tan xulo, veieu què posa aquí? Osona Cuina. Me'l van regalar a l'aniversari d'Osona Cuina. Quan ja havia plegat, imagina't que bé. Però bueno, moltes gràcies a la gent d'Osona Cuina per fer el que feu, tota la labor que feu, que és perfecte. Si un dia em necessiteu ja sabeu que jo estic a l'ombra, Estic ja jubilat, ja. Vale? Mireu. El julivert. Posem el julivert. Ho tindrem. Perfecte. Netegem les mans. Lola, no vinguis cap aquí, que no hi ha res per menjar. Aquesta té més gana que nosaltres, Mira, i ara remenem ben remenat. Mireu. Ara ho provem de sal. 2 culleres. Provarem de sal. I tirarem un palet de sal. No l'hauríem de tirar, un palet de sal, perquè hauria d'estar bé de bacallà. Però n'hi tirarem un palet. Ben remenat. I estarem a punt per començar a fer els bunyols. Aviam com està aquest oli. Ho posarem aquí davant, que ens hi ha més bé. Oli calent. I ara veureu que és molt senzill. Mireu, Mireu, els bunyols s'han de fer, es poden fer ben rodons o, si voleu, no tan rodons. Mira, els bunyols han de tenir una mica de forma de bunyol, perquè els podríem fer molt rodonets, però jo el que faig és que els estiro. Veieu? Perquè a mi m'agrada que hi hagi aquestes puntilletes que queden marcades. Veus? Mireu. Veus que senzill això? Mireu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mira, 1, 2, 3. També, quan fem un banquet molt gran, ho fem amb una màniga, però no és el cas. Veieu? Just ara esperem 3 minutets que dorin i els posem en un paper i et pic sorbent. Mirad cómo hacemos los buñuelos. Bueno, a toda la gente de Duty, a toda la gente que estáis haciendo posible trabajar desde casa. Estos buñuelos, el primer día que podamos venir a Duty os haré buñuelos de estos para vosotros. Os haré la receta que queráis. Mira, yo os invito a que entre todos, de todas las recetas que estoy haciendo estos días al Instagram, me digáis cuál es la que más os gustará para que os pueda hacer el primer día que queráis o cuando vosotros queráis en Duty, ¿vale? Escucha, es un placer de todo mi equipo poder hacer la comida cada día y bueno, es un placer trabajar para vosotros, ¿vale? Un saludo, quedaros en casa, trabajar mucho i, si Dios quiere, nos vamos a salir de este mal sueño, ¿vale? Moltes gràcies a vosaltres. Cuineu totes les receptes que faci, va. Adeu.